Comparec per anunciar-los el següent. D'acord amb l'article 4 de la llei 13/2008, de 5 de novembre de la Presidència de la Generalitat i del Govern, he consultat els representants dels partits i grups polítics amb representació parlamentària i, un cop escoltades les seves propostes en relació al ple d'investidura del president o presidenta de la Generalitat de Catalunya, certifico que l'únic candidat proposat ha estat el senyor Carles Puigdemont i Casamajor. Així doncs, atès que he pogut constatar que és qui més suports pot assolir, proposaré a la cambra el diputat senyor Carles Puigdemont i Casamajor com a candidat a la presidència de la Generalitat. Dir, d'altra banda, que sóc conscient de la situació personal i judicial del senyor Puigdemont. Sóc conscient de l'advertiment que pesa sobre d'ell. Tanmateix, sóc també conscient de la seva absoluta legitimitat per a ser candidat. El meu deure, com a president del Parlament de Catalunya, és fer tot el que està en les meves mans per assegurar que tots els diputats i diputades es puguin expressar lliurement com a representants de la voluntat popular. La possibilitat d'afrontar aquesta investidura, doncs, és una qüestió política. I tal com vaig dir en encetar el meu càrrec, la política ha de ser el centre de tot, i això implica, per sobre de totes les coses, diàleg. És per això que he proposat en una carta que he signat avui mateix al president del govern espanyol, el senyor Mariano Rajoy, seure amb ell per analitzar i dialogar sobre la situació anòmala que viu el Parlament, en què 8 dels seus diputats veuen vulnerats els seus drets polítics de representació i, en conseqüència, els de la ciutadania que representen. Crec honestament que en aquests moments ens pertoca explorar totes les vies possibles per fer de la política, el diàleg i el compromís amb el compliment dels mandats de la societat catalana un objectiu irrenunciable. Parlaré amb tothom, mediaré amb qui calgui i, sobretot, protegiré els 135 diputats i diputades. He iniciat els tràmits per poder veure els membres d'aquest Parlament que estan privats de llibertat per estar en situació de presó preventiva. Vull poder parlar amb el vicepresident Junqueras i també amb el conseller Forn i el diputat Sánchez. De la mateixa manera, també tinc previst reunir-me el més aviat possible amb els diputats i diputades que són fora del país, és a dir, els consellers Puig, Serret, Comín i Ponsatí, i evidentment també amb el president Puigdemont. El meu deure és protegir els drets de participació política de tots els diputats i diputades d'aquesta cambra, perquè la limitació de l'exercici d'aquests drets suposaria la limitació de la sobirania del nostre poble. Per això exerciré les meves responsabilitats essent conscient d'això i al mateix temps sabent que la meva obligació és també defensar la institució, aquesta institució, d'ingerències i escenaris de paralització. Res més. Moltes gràcies. Bon dia. Acaba aquí la...